mira, marido mío, mira què has fet malament. Aquests tornen a tenir el pelli 4 anys a l'Ajuntament. N'estic fart d'aquest tenor que fotré una moció de censura. Només de pensar en fotre'l fora, la massa se'm posa dura. Doncs jo mullo les calces amb el Daniel Requesens, advocat i processista. Això és un paio decent. El discurs de la independència, la veritat que està molt bé. T'assegures la poltrona, si no, mira el pellisser. Jo, la veritat, sóc més de missa, com el que era de Vox, el Jordi Ferrer. Tinc un rosari amb bales xines cap al culentre de mar de Déu. A mi l'Hipòlit i el Rubio em posen la mar de calent. La meva fantasia secreta sempre ha estat un convergent. El cigala del Rubio està a Reus. I parlant de cigales, estàs ben fotut. Cada dia que vull tema, gatillazo com la CUP. Calla, calla, mujer infernal, que sembles la Calesi d'Esquerra. Tot el dia fotent crits, però després em vens al darrere. Ara tot n'hi diuen Esquerra. Noemí vol ser alcaldessa. A l'hora de muntar govern sembla que no té gaire pressa. Bé, ja hem fet el repasset. L'any que ve em presentaré. Muntaré unes primàries i que tremoli el pellisser. Veniu, forces de l'infern. Veniu, fúries infernals. De tots els racons de l'Avern. Diables, veniu a l'instant. Us convoca Llucifer, rei suprem, àngel del mal. Vençut fa temps, però rebel. Us convoco al meu davant per a complir 3 manaments. Corrompre, malfer i cremar. Llucifer, no t'emboliquis, que si el teu poder fos tan gran, a hores d'ara ja voldria veure els d'Alimac aquí al davant, subjectes al nostre domini mentre gatxonen van llapant. I que l'imperi del mal fos extès sense termini en lloc de ser ombra infernal, com decide o primària sense representació electoral. Així doncs, no t'empatollis, cal cridaments i actuar, corrompre allò que està bé, mal fer el que s'ha treballat i cremar i destruir la nova Figa i el Tecnoparc. Crida els teus diables a complir aquests mandats. Diables, veniu a l'instant. Si Llucifer rei, jo princesa, que no hi ha diable més llesta, malparida i ben plantada, orgullosa i poc modesta. Lloctinet de les tinebres, dirigeixo amb habilitat les accions i malifetes de les legions infernals. Ha arribat l'hora de parlar del tema feminista. Si alguna se sent agredida, pot anar cap al punt lila. Ja era hora de sentir-me algú protegida. Estic fins als ovaris dels babosos que sempre fan comentaris. Vull tornar segura a casa, sense pensar que el carrer és una amenaça. Anem a parlar de la famosa manada, a veure si els hi tallen els ous d'una punyetera vegada. Molts xavals ara s'han unit a la moda. Es veu que sent violador és el que mola. Ens foten a parir per avortistes i a les diades els Mossos assetgen a periodistes. Ni la policia cuida de nosaltres, però tranquil·les, que ens cuidarem unes a altres. Així doncs, Llucifer, si crides els teus diables, aquí estic jo, la primera. Aquí em tens a la teva disposició. Mana'm i obeiré. Menys parlo de fava i crida els teus diables, de pressa! Així ho faré, doncs. Veniu, diables, veniu, que si ho crida Llucifer, ho mana la diablesa. Soc Balfagot, dimoni cregut,
arrogant, emprenyador, hàbil i astut. Allí on poso la banya pots comptar-hi, Lucifer. Sembro l'odi, la zitzània i l'enveja tort i dret. Per la meva causa els pobles són tristos i desolats. La rancúnia i la venjança dominen allà on vaig, destruint així les persones pel poder més gran del mal. Catalunya està tocada, la cultura del revés. Us en faré 5 cèntims si no perdo abans els papers. Al Vendrell no us n'heu enterat? Ara segresten gegants. Si aquí Reus segrestessin uns quants geganters, ens farien un favor uns quants. A Vilanova tots pel terra, tothom cau com el seu drac. Deu ser el nou protocol que s'haurà inventat l'IMAC. Vaig veure la seva àliga i em vaig posar molt trist. Deuria estar al zoològic al costat del basilisc. Me'n aniré a Vilafranca i allà muntaré un nou ball. Em faré un rècord de palles, el més típic que heu vist mai. I ho sento molt, si ets dona i a l'Arbós vols cremar. Doncs com els bastoners a Montblanc, el patriarcat no et deixarà. I ara surto de l'infern i vinc tot determinat. A buscar una dona a l'Higuera, doncs encara no l'he trobat. Soc el dimoni Espurnes i tot allò que toco, cremo. Sigui fusta, canya o paper, sigui pedra o sigui ferro. Ara em toca parlar dels espanyols en aquest moment, dels que no es decideixen ni a tenir un president. Jo, pobret de mi, que tinc un rei i una diablesa, i no voldrà saber la que lien quan s'enfaden. Ai, els del Gal, els creadors del Gal, que s'afeguin en cal, els del Trifachito, carretilles per veure encendre les seves seus, els del pseudo-indepes, planta i carretera que ja en tenen fins dalt, i els podemites que s'acabin d'esclafar amb els seus propis peus. Ara surto de l'infern i vinc tot determinat a presentar Lucifer president perquè la comèdia s'ha acabat. Disposeu de mi, Lucifer, que us la faré ben gran. Soc el diable, banyeta, i els ganxets faig la punyeta. Prou conegut per aquí i per allà. I com el més espavilat dels que Lucifer ha manat. Bueno, bonito i barato, es ven al Reus deportiu. Només cal abonar una multa de l'oliver que es va fer el viu. Bienvenido, Mr. Marshall. Ara el Yankee ens salvarà. Un tram carregat de quartos. Vinga, Onolfo, paga ja. Però a l'hora de veritat, el gordo no fluixa pela. I l'oliver mirant-s'ho tot, fent mojitos a Venezuela. Ara, el Reus n'hi està a tercera. Jugadors que no han cobrat. Només ens queda un consol. I és que el Nàstic s'ha enfonsat. Com el més espavilat, Lucifer, de mi pots disposar. Disposarem, ja.
I per això faig de confident, de vos, vostre rei secret. I així us dic, des de l'infern, la primera presidenta ens va abandonar i a la poltrona un cap de colla s'hi va aferrar. Com si l'explosió de l'any passat t'hagués convertit en màrtir de l'entitat. Ai, aquest infern que se'n va en orris i poc feu, els 400 socis. A més, esteu per aquí. I des de la cabra amb el cap foradat per culpa d'uns tabals que no acaben de sonar. Pobres cabrons, que els teniu ben amargats i el tresorer preocupat pels patacons. Hauran d'emigrar cap a Marçà o vendre la cabra vella per Wallapop. Però els que ho tenen ben muntat, els de les bitlles amb els seus esmorzars i que n'acaben de ben farts, però els cossos no n'encerten cap. Però més putejats estan els de la trocatrons, mestres de cuina, cassoles infernals. Teniu els dies comptats. Poques vegades hem vist el drac sortir, a més ballant-li a la dona que... És complicat. I és un maleït postureo de quatre, malparits, després d'un gran robatori transvestit. Ara surto de l'infern i tinc tot determinat. A cridar visca els diables perquè tenen molt poca bondat. Botero, les calderes conegudes són per tots, llances aigües ben calentes, faig sopes dels pecadors, dimoni sóc conegut per la meva habilitat, a cuinar plats exquisits, delissors i malvestats. Creien que cotxets ja no ho hauria amb tantes prohibicions, però quina decepció arriba el dia en què n'hi havia en tocar els collons. Una nova tendència apareix per aquí, però ja fa anys que està inventat. Però el seguís fent la dona que fa així, com els cabrons no és cap novetat. Encara amb la borratxera del matí, els focs de completes ja han començat. Jo per per allà i per aquí, no festia completes, bueno, festia rock m'he colat. Ai, ei, que per completes ens va cremar, ei, que per completes es va cremar. I per les xarxes, ràpid ens vas criticar. Pel local em vaig veure passar. Al veure que preparant per la garratillada, a les pantalons et vas cagar. I ara surto a l'infern i vinc tot determinat a buscar la caelles, ja que la de cultura no és del meu grat. I si m'ho demana el meu senyor, faré un banquet amb sang, foc, plors i dolor. Soc el diable, tions, ésser de poques paraules. El foc afegeix els troncs perquè revisquin les ànimes i bulliré els condemnats a l'atent torment de ses ànimes. Un diumenge de ressaca, tot tirat al meu sofà, un timbràs infernal em va rebentar el timpà. I deu ser el desgraciat que destorba el meu descans. La mirilla em revela un paio tot entrejat. Al principi em pensava que era un testigo de Jehovà,
però em vaig fixar millor i sabeu qui em vaig trobar? Pellicer, l'amic del poble, devia estar practicant per quan perdi l'alcaldia una torrada comercial. Quina xapa em va donar, grans projectes de ciutat, sort que estic escarmentat i a mi no em pot enredar. I per si d'aquí 4 anys tens pensat tornar a picar, tinc la massa preparada, serà millor que portis casc. I ara surto de l'infern i vinc tot determinat a punxar el pellicer que em té el cap taladrat. Amo meu, disposeu de mi amb tota llibertat. Sóc el diable ensofrat. I us he de dir que aquests del llacet em tenen ben preocupat. Hi ha una cosa que em preocupa. Crec que poc se n'ha parlat. És dels nostres polítics que estan presos o exiliats. En tots els noticiaris, només problemes socials. Ni un minut han dedicat al conflicte català. Quina vara amb els del Sasso i els morts al mar, les dones assassinades i el munt de joves parats. N'estic fart ja d'escoltar que una iaia han desnonat i que el meu veí del quart l'han tallat la llum i el gas. A mi ja m'agradaria que això fos veritat, però el problema el que dels llacets fins al Barça desbancat. La sèrie de més èxit cada dia t'avalant, però no calen spoilers, que ja en sabem al final. I ara surto de l'infern i vinc tot determinat a tancar TV3, que ja en té ben cremat. Una cosa! On estàs, el Pere? Hòstia, va! On Déu? Cada any igual. Mira que aquest és nou. Home! Que algú l'ensegui, aquest pobre desgraciat. Mare de Déu. Soc lo diable poca cosa, i com los Mossos de la Vella sempre sembla que feinosa. Molt bé, diables, molt bé. No ens hem d'entretenir més. Escampeu-vos per la terra i que no us t'aturi res. Sembreu l'odi, feu la guerra, porteu malalties i mal temps, la pobresa i la misèria. Canteu els cors, feu-ho bé. Porteu ànimes a la foguera des d'ara i per sempre més.
demonios bañudos, que así San Miquel os lo ordena. Pobres demonios tosudos, ¿por qué tornáis aquí arriba, si vuestros poderes infernales contra el cielo se estabellan? Así rodolar por tierra, arrosegando a las ganas, que San Miquel os lo ordena. Si un día mai problecano os gozareu rebelar contra el poder divino. No esperéis a salir nunca de guañarlo con las males artes a cuales el cielo fueron fideles en se y per se. Y por esto yo mismo dito Miquel, capitán de los ángeles del cielo, servidor de la luz verdadera, he estado enviado aquí para ser útiles y posar fin a las vuestras malifetas, y todo seguido a quirar cola y a tornar enrera. Estarot i Balfot, Banyeta i Botero, i la resta de diables, veniu que aquí us espero. Senyor, una altra vegada, nostra empresa està aterrada per un enviat del cel que s'anomena Miquel. Tan sols veure'ls a tots, ens han tremolat les cames, se'ns han doblegat els genolls, hem perdut collons i figues i ens hem cagat a les calces. Derrota, vergonya, càstig, maledicció eterna, que els diables escollits, més valents i decidits a fer les més grans malures, hagin de suportar com un àngel els d'atura. Maleït el cel que ho fa així. Covards! Això és el que us passa! De feliç i l'amenaça ve d'un sol! Què us penseu que aquest collons d'àngel del cel el nostre poder de passa? Seguiu-me a mi i veureu qui pot més i la que mana! Dictada su condena es vivir en la oscuridad del abenco, envoltados siempre de flames y patiendo el eterno turmiento. Endinsaos a las fondarias, tornar d'allà d'on habéis vingudo, derrotados seréis por siempre, casi al cielo lo ha volgudo. ¡Visca misericordia! Visca, visca. Puig que el cel ens ha condemnat a restar per sempre a l'infern, que l'escalfor del foc etern ompli la plaça del castell. Diables, passem via, que aquí no ens hi volen més. Encara hem de fer més malifetes i cremar a tort i a dret. I vosaltres, ciutadans i ciutadanes, no feu massa el capsigrany. Si l'any que ve no us voleu veure, ben retratades aquí dalt. Diables, cremem! Salut! Foc i república!